al Centre d'Estudis Jurídics i concretament a la Marta Ferrer la invitació per estar avui aquí. És un plaer poder estar fent aquesta ponència en aquest auditori i sobre aquest tema tan actual, no? Sobre el que ja la Marta ha posat els precedents del tema i per tant podré entrar més directament en matèria de manera que després tinguem temps de tenir un debat. Bé, els antecedents molt breument ja imagino que són molt coneguts per molts de vostès. S'ha fet esment aquí a la directiva europea. La directiva europea però arriba doncs, després d'una sèrie de passos que se n'han fet en la comunitat internacional i més concretament en l'àmbit europeu pel que fa al reconeixement dels drets de les víctimes. Això és un procés històric que s'ha anat decantant a partir d'un cert moment i que té com un punt rellevant la declaració de l'Organització de les Nacions Unides de l'any 1985, de la que destacaria sobretot un aspecte, no? I és el fet de declarar que la condició de víctima és independent del que la societat, el sistema penal, faci amb l'autor del delicte. Aquest pas és molt important que el tinguem en compte, perquè ha estat tot menys evident fins que s'ha arribat a assentar aquest criteri, no? És a dir, tradicionalment la víctima ha quedat ocultada darrere del que és doncs, la sublimació de la resposta al delicte canalitzada a través del sistema de justícia penal, no? I normalment doncs, quan molts amb bona intenció pensaven que ja s'estava donant una resposta al problema de la víctima, doncs estàvem pensant que la resposta passava pel sistema de justícia penal. Clar, la gran pregunta és què passa en tots aquells casos en els quals primer no sabem qui ha estat l'autor del delicte, segon ho podem imaginar però el sistema no pot provar-lo, o no pot ser arrestat perquè s'ha escapat de l'acció de la justícia, o ha mort abans que es pugui fer justícia, o per la raó que sigui no ha estat finalment condemnat. I fins i tot si estan condemnats, si pensem en el tema de la compensació econòmica o de la responsabilitat civil, és insolvent i no pot fer front a aquesta, no? Per tant, aquí veiem que era un pas molt rellevant aquell de poder dir identificar la víctima i els seus drets com una cosa independent del que es faci amb l'agressor, amb el perpetrador. I aquest pas s'assenta a nivell normatiu a partir d'aquesta declaració internacional i després doncs, diferents pronunciaments, no? Com per exemple el conveni del Consell d'Europa sobre l'any de l'any 83 sobre indemnització pública parteix d'aquest punt també, és a dir, què passa amb aquells casos en els quals la víctima no pot resultar indemnitzada o rescabalada econòmicament per alguna de les raons que abans hem dit, doncs, en aquests casos l'Estat de manera subsidiària preveu un tipus de resposta que normalment no arriba a ser, o en molts casos no arriba a ser, la mateixa de la responsabilitat civil derivada del delicte, però que permet d'alguna manera compensar la víctima. I el mateix en altres àmbits, en la decisió marc europea de l'any 2001 i després en la directiva europea de 25 d'octubre del 2012, que és el precedent immediat de l'Estatut que avui comentarem. Pel que fa a aquesta directiva, hem de dir primer de tot que estableix unes normes mínimes sobre dret, suport i protecció a les víctimes dels delictes. Mínimes pel fet de que els estats poden anar més enllà. I de fet, un problema a nivell europeu, no només en aquest tema, és el d'harmonitzar sobre la base de situacions desiguals i diferents, de moltes asimetries, i per tant hi ha alguns aspectes en els quals alguns estats estan més enllà o menys. Per tant, doncs aquí s'estableix un anivellament, però això no treu, fins i tot s'invita als estats a que vagin més enllà d'aquests mínims. També com a background d'aquesta directiva hi ha una certa insatisfacció pels resultats de la directiva, perdó, de la decisió marc de l'any 2001, i no és només un instrument jurídicament més potent, la directiva en comparació amb la decisió marc, sinó que la decisió marc doncs, no havia arribat a aconseguir els objectius que es pretenia i s'espera doncs, que aquesta directiva doncs, pugui donar un nou impuls amb el tema, no? Hi ha un parell de declaracions en el llarguíssim preàmbul, doncs, preàmbuls de les directives que són més llargs, és més llarg que no pas l'articulat, i per tant doncs, no és fàcil seleccionar. Seleccionant dos dels paràgrafs, diria aquests, no? La declaració de que el delicte és un fet injust comès contra la societat, però també és una violació dels drets de les víctimes, no ha estat sempre evident això a nivell teòric ni a nivell de legislatiu ni de la pràctica
judicial i no es pot fer justícia sense garantir que les víctimes vegin respectat la seva posició i els seus drets. Per tant, aquí es vincula la idea de justícia, que és una idea forta, pensem doncs, com justícia restaurativa, justícia terapèutica, justícia procedimental no fan sinó doncs, partir de la fortalesa d'aquesta demanda social de justícia davant d'un fet delictiu, concretament. Doncs bé, aquesta idea de que la justícia no és una cosa independent de les víctimes, sinó també és justícia el fet de permetre que les víctimes puguin veure satisfets els seus drets. No? La directiva configura una sèrie de drets tant en l'esfera processal com extraprocessal, és a dir, no són només drets de les víctimes en el si del procés penal, que també, sinó que hi ha una sèrie de drets que es declaren com a fets, com a drets independents o previs al procés penal. Un principi que s'estableix en la directiva és el principi d'individualització, és a dir, es crida clarament als estats a no adoptar mesures, pràctiques, normes de caràcter automàtic basades en presumpcions, en apriorismes, sinó en la valoració de les circumstàncies concretes, partint de que les víctimes són concretes, són diferents, l'experiència de victimització és diferent tenint en compte no només la tipologia abstracta del delicte, que al cap i a la fi és una categoria legal, és una abstracció al marge de la individualitat del fet. La victimització és una experiència individual i per tant la manera en què les víctimes poden viure-la canvia segons circumstàncies fins i tot de tipus merament personal. No? I aquí ara no entraré en tema de les diferents estratègies que poden fer-nos entendre la victimització en funció de les circumstàncies personals de cadascú. No? Estratègies d'afrontament, característiques de personalitat, no, no podem entrar en aquestes qüestions. Per exemple, pel que fa a la vulnerabilitat, no? Que és un concepte molt interdependent amb el de victimització o amb el de victimitat, no? Fins ara, en el cas espanyol, com veurem, especialment, també en altres països, no? S'ha tendit a pensar que hi ha una sèrie de víctimes que es presumeix que són vulnerables, no? Menors, persones amb discapacitat. Bé, la directiva va més enllà d'això i el que demana dels estats és superar aquesta concepció estàtica o etiquetadora que associa determinades classes de víctimes amb una imatge de vulnerabilitat i el que demana és que s'avaluïn de manera concreta en cada cas les necessitats de protecció de cada víctima. Això no treu però que en el cas dels menors d'edat la directiva sí que hi posa un accent important i a més afirma el principi de l'interès superior del menor. No se'ns pot passar desapercebut la transcendència que té això. Pensem que la idea de l'interès superior del menor ens pot ser més familiar si pensem en el que és el menor infractor. Però aquí hem de tenir en compte que també quan el menor és víctima, sigui menor o major d'edat l'infractor, també hi ha un interès superior. Per tant, ens podem trobar en casos on hi ha interessos superiors de dos menors que estan en posicions diferents. No? En el cas de la delinqüència juvenil, amb menor víctima, gens infreqüent, precisament. Sobre la directiva hi ha sobretot quatre blocs a destacar del que serien els cinc drets, no? Grans drets de les víctimes. Aquells que estan més tractats en la directiva són quatre. En primer lloc, els drets d'informació, dret a ser o no ser informat, perquè aquest és un matís gens secundari, i en la directiva queda clar que la víctima té dret a ser o no ser informada segons quina sigui la seva decisió. I per tant s'ha d'adoptar pràctiques que permetin ajustar a la voluntat de ser o no ser informada la víctima les diligències o les maneres de fer sobre la informació. Després en parlarem. El dret a entendre i ser entès, cal tenir en compte aquí el context europeu, és a dir, transnacional, és a dir, per què Europa entra en això? Doncs una raó molt important és perquè es vol garantir que les víctimes de delictes en diferents estats de la Unió doncs tinguin uns mateixos drets, fins i tot en els casos en què siguin víctima en un país diferent al seu país d'origen o al seu país on tenen la residència principal o la nacionalitat. Per tant, això té el dret a entendre i a ser entès, té en primer lloc
una dimensió lingüística o pluralitat idiomàtica, dret a la traducció, dret a l'intèrpret, però també va més enllà, és a dir, té a veure amb les barreres de comunicació, després en parlarem. El dret a tenir una persona que l'acompanyi, elegida lliurement per la víctima, aquest també és un pas que té molt a veure amb una necessitat bàsica de les víctimes, necessitat de suport vinculada al seu entorn més proper, i que aquests drets, els drets d'informació, els té les víctimes i s'han de garantir des del primer contacte amb les autoritats. Això veureu que té relació amb moltes altres coses que veurem després, la denúncia, etc. Segon bloc de drets, suport. Dret al suport, es parla també de vegades de dret d'assistència o atenció a la víctima. Bé, potser s'accentua més la paraula suport, i com que a més és, en el nostre cas es pot traduir directament de l'anglès, penso que val la pena d'utilitzar-la, no? Perquè a més la paraula assistència a vegades té altres connotacions, assistència psicològica, assistència jurídica, en canvi la idea de suport a la víctima potser és més clara, és més específica del que aquí s'està parlant. El suport, en tant que dret, suposa un dret a l'accés, i per tant a fer accessibles els serveis de suport. No n'hi ha prou en què la víctima teòricament tingui dret a accedir i en què allí no hi hagi ningú a la porta que li impedeixi, no? Sinó que s'ha de fer el possible per facilitar que les víctimes puguin accedir. I per tant, l'accessibilitat dels serveis de suport és un aspecte clau. Suport que ha de ser gratuït i confidencial i que ha de ser independent de la denúncia. Aquí reapareix aquell leitmotiv que veiem des del principi, no? És independent del que la víctima decideixi fer respecte a denunciar o no, independentment del que el sistema faci amb el possible infractor, la víctima té dret a tenir suport. Per tant, aquest punt no hem de deixar de subratllar-lo. Tercer, drets de participació, bàsicament aquells que es regulen en la directiva, són els drets a participar en el procés penal i que tenen diferents concrecions, el dret a ser escoltat, i si la víctima és part en el procés, el dret a tenir justícia gratuïta. Tema molt delicat aquí, i entrarem també. Aquí es parteix de diferents tradicions nacionals, de realitats molt diverses. Hi ha estats i legislacions en les quals els drets de mostrar-se part, fins i tot part acusadora en el procés, són molt amplis, i en altres no ho són gens. Aquí el que ha hagut de fer la directiva, com deia abans, tallar pel mig, i per tant doncs respectar la pluralitat de tradicions i de legislacions. La justícia restaurativa es fa un pas endavant important, es parla de justícia restaurativa, pensem que en la decisió Marc només s'havia fet referència a mediació i d'una manera més tímida, per tant aquí hi ha un pas endavant, tímid, segons alguns, no entrarem ara en aquest detall. Finalment, dret de protecció de la víctima o de les víctimes davant de la victimització secundària. Entenem la victimització secundària que es produeix com a efecte del seu contacte amb el sistema de justícia penal, és a dir, en el procés penal, o també davant de la victimització reiterada, és a dir, el risc de revictimització, que és especialment s'ha de tenir en compte en determinats àmbits de victimització, la protecció davant de la intimidació, de les represàlies, i per fer efectiu aquest dret a la protecció és quan es diu que caldrà una avaluació individual per veure quines són les necessitats especials de protecció de cada víctima. Bé, aquesta directiva arriba a Espanya sobre la base d'un procés de reforma lent, en el que doncs podem assenyalar una sèrie d'etapes, no? Molt breument, com a data important, la llei 35/95, que estableix un sistema d'indemnització pública a les víctimes, és on es creen les oficines d'atenció a la víctima, bueno, s'assenta el precedent del que seran les oficines d'atenció a la víctima, es fa una regulació mínima dels drets d'informació. Posteriorment hi ha una sèrie de reformes de la llei d'enjudiciament criminal, essencialment les reformes del 99 i del 2006 sobretot, que juntament amb una evolució jurisprudencial que es va produint de manera més progressiva porten doncs a que el sistema de justícia comença a familiaritzar-se amb el que són tècniques o mesures per evitar la confrontació visual de la víctima a l'infractor. Pensem que en aquells moments, no fa gaires anys, encara per molts era vist com una raresa o com una amenaça a les garanties de l'imputat el fet de que es pogués posar una simple mampara que evités que la víctima pogués
deures amb l'acusat en l'acte del judici. I això va costar, es va haver moltes resistències ancestrals, per part aquí no hi ha només de la llei, sinó del sistema, entès com els aplicadors del sistema i la cultura que hi ha al darrere de molts aplicadors del sistema que s'ha anat transformant i que ha anat evolucionant. I avui en dia fins i tot s'ha arribat a acceptar, no sense controvèrsia, per part de la jurisprudència del Tribunal Suprem, la possibilitat de la prova anticipada, és a dir, la possibilitat que les víctimes en determinats casos es pugui acordar per part del jutge que, havent-se gravat, havent-se enregistrat la primera declaració feta en fase d'instrucció, després no calgui que declari en el judici oral. Atenció, aquests drets, aquests avenços que s'han produït, estan limitats fins ara en la pràctica judicial al sector de les víctimes especialment vulnerables, que fins ara s'ha entès que eren estrictament menors d'edat i els fins ara anomenats incapaços. Per tant, aquí també veurem que hi ha un salt, un pas endavant rellevant. A destacar també que per part de la Fiscalia hi ha hagut un impuls a través de la circular 3/2009, referida a menors, víctimes i testimonis, on estableix una sèrie de criteris, i a partir d'allí la Fiscalia en general pren un major compromís en aquestes qüestions. En la llei penal del menor, si la llei en el moment d'aprovar-se l'any 2000 va ser bastant avançada en la línia dels drets de les víctimes pel que fa, per exemple, al reconeixement del procediment de mediació, en canvi no ho va ser en altres aspectes, i després en la reforma del 2006 també es va incorporar dins de la justícia de menors el que eren drets de les víctimes en el procediment. Hi ha hagut alguna reforma també darrerament, aquest mateix any, del Codi Penal, la llei orgànica 1/2015, molt important en molts aspectes, que potser aquí el que més podríem destacar és que introdueix per primer cop una referència a la mediació, tímida, però és el primer cop que la llei penal recull una referència a la mediació com a condició que pot estar vinculada a la suspensió de l'execució de la pena. La pregunta Spain is different serveix sí, més que res per presentar una sèrie de diferències, que són bàsicament tres, de les que cal ser molt conscients. És a dir, quan Espanya es troba amb la necessitat d'haver de transposar i implementar la directiva europea, clar, quines són les seves singularitats? Aquesta és la pregunta. És a dir, si féssim aquesta ponència en un altre país, podríem posar també quines són les peculiaritats d'aquell país, però aquí és molt convenient ser conscients de quines són les tres principals diferències de partida. Primer, hi ha una diversitat d'estatus de víctimes. Ho ha destacat la Marta abans, l'estatut dels drets de totes les víctimes. Fins ara això no existia. L'únic que hi havia de semblant, sobretot el principal que hi havia, era la llei del 95. Però clar, veiem que al costat de la llei del 95 hi havia legislacions sectorials amb un gran desenvolupament pel que fa a determinats drets de les víctimes, però per a determinades classes de víctimes. I han estat sobretot dos, víctimes del terrorisme i víctimes de violència de gènere, on Espanya no té comparació, el desenvolupament que hi ha hagut en aquests dos àmbits amb altres països europeus. No té. És a dir, quan l'any 2001 hi va haver l'atemptat a les Torres Gemelles de New York, els estats van començar a preocupar-se per les víctimes del terrorisme. Molts estats el que feien era pensar com els drets que s'havien anat reconeixent a les víctimes en general podien d'alguna manera adaptar-se a les víctimes del terrorisme. Clar, aquí la situació era totalment diferent. Aquí les úniques víctimes que pràcticament havien tingut una legislació fins aquell moment eren les víctimes del terrorisme. I bé, encara som hereus d'aquesta situació en la mesura que hi ha una llei de l'any 2011 actualment que reconeix unes amplíssimes indemnitzacions a favor de les víctimes del terrorisme que seria impossible des del punt de vista ja econòmic de pretendre estendre a altres víctimes de delictes violents similars. O amb tema de violència de gènere, també som coneixedors que hi ha hagut una política on fins i tot serveis com els serveis d'atenció a les víctimes pensats per atendre les víctimes en general han acabat
dedicant-se sobretot i de manera principal a aquesta classe de víctimes, o fins i tot com un exemple que a vegades poso perquè em sembla molt cridaner, doncs a les comissaries dels Mossos d'Esquadra hi havia dos taulells, el taulell dedicat a l'atenció a la víctima i el taulell dedicat a l'atenció al ciutadà. Crec que això ja s'ha corregit, però el dedicat a l'atenció de la víctima era el dedicat a l'atenció a les víctimes de violència de gènere i la resta de víctimes anaven al taulell d'atenció al ciutadà. És a dir, aquí entrem amb el tema de les subtilitats i de com el concepte de la victimitat s'interfereix amb dinàmiques polítiques. O, per exemple, com a element de contrast, hi ha una llei de memòria històrica que en tota la llei no parla en una sola vegada de víctimes. La paraula víctimes no apareix en tota la llei de memòria històrica. En canvi, a la llei de víctimes del terrorisme, la paraula víctimes apareix cada dues frases. És un exercici fàcil d'observació que es pot fer, és una recerca molt simple. Quantes vegades apareix la paraula víctimes a la llei de terrorisme i quantes vegades apareix a la llei de memòria històrica? Moltes, cap. I sí, apareix una vegada al final, sí, però una. I clar, això té a veure amb el que la pròpia llei del 2011 declara, que és el significat polític de les víctimes. Ho diu així, expressament. És a dir, no és una valoració que es fa, la pròpia llei declara el significat polític que tenen les víctimes. Bé, per tant, no podem oblidar aquest teló de fons. Segon tema, l'acusació particular. En cap altre país europeu l'acusació particular té la rellevància que té a Espanya, és a dir, el dret de qualsevol perjudicat per un delicte a mostrar-se part en un procés penal amb igualtat de drets i de posició respecte a l'acusació pública. Això no existeix en cap altre país europeu. És una particularitat. Quin problema suposa això? Això són dos problemes. Primer, que, esclar, això ha portat a una certa interpretació autocomplaent, que jo he sentit bastantes vegades, sobretot en companys processalistes, no? És a dir, aquí que no ens vinguin a donar lliçons en tema de víctimes perquè nosaltres tenim el sistema més garantista d'Europa, això ho he sentit dir així, no acceptem lliçons. Clar, el que ha passat és que s'ha confiat que la protecció de les víctimes passava per l'acusació particular, però les víctimes que no es mostren part, que no prenen la decisió o no poden, per raons econòmiques, per exemple, mostrar-se part en una causa perquè no poden pagar un advocat i un procurador, aquestes víctimes no tenen reconegut un estatut de drets. En altres països s'ha avançat més en els drets de les víctimes en general i aquí doncs, probablement l'acusació particular, que té unes avantatges, ha tingut aquest inconvenient. Té unes avantatges, doncs sí, si nosaltres hem fet una recerca fa poc, membres de l'equip també, poden confirmar-ho, on hem vist que, per exemple, a l'hora d'analitzar les sentències, el fet de que la víctima hagi tingut acusació particular no comporta que la pena sigui més greu, ni tampoc comporta que la taxa de condemna sigui més alta. És a dir, no es condemna més i hi ha més pena pel fet de que hi hagi acusació particular. Però, en canvi, en una recerca qualitativa que hem mirat d'anar a qüestions d'una major profunditat, hem vist que les víctimes valoraven molt el suport moral que els suposava el tenir l'acusació particular i el fet de sentir-se acompanyades i protegides. Això concorda molt amb altres troballes en l'àmbit de la recerca victimològica, és que les víctimes sovint el que més valoren és això, és a dir, tenir la sensació d'empara, de control, de protecció. La informació és molt important i per tant el tenir un advocat de l'acusació particular pot proporcionar-los aquesta sensació d'estar més informades, ser més protagonistes, estar més properes allà on s'està prenent una decisió sobre un assumpte que els afecta. Tercera característica, el sistema públic d'assistència. També és una peculiaritat espanyola el que s'ha deixat en mans de la pròpia administració, o millor dit, s'ha assumit des de la pròpia administració pública el servei d'atenció a les víctimes, mentre que en altres països doncs, predomina el model de victim support, el model de, en tot cas, convenis amb institucions privades o amb entitats privades o ONGs que presten assistència. Sobre aquest tema, si voleu, en podem parlar més en el debat, però està clar que aquest és un tema que ha suposat fins ara una limitació en comparació amb altres països. S'ha de dir que també amb això, és clar, la directiva no adopta un model, és a dir, que és respectuosa amb la tria que faci cada estat pel que fa al model de protecció.
y del tema de los menores incapaces ya han hablado. Llei 4/2015, la llei que aprova el estatut de la víctima del delicte. Primera qüestió, per tant, la víctima o les víctimes. La llei parla de la víctima, crec que és un error perquè les víctimes sempre s'haurien de conjugar en plural i mai en singular, per evitar qualsevol identificació amb una imatge de victimitat, no? La idea de la víctima ideal, que en el seu dia va teoritzar Nils Christie. Tots tenim una certa presumpció de quina és la víctima ideal, i la víctima que no respon a aquell ideal, o la que no és la nostra víctima, la que ens interessa, aquella víctima no és tan víctima. Doncs bé, les víctimes és preferible utilitzar sempre el plural. Bé, la llei consta d'unes disposicions generals on s'inclouen tant víctimes directes o indirectes, no tenim temps d'aprofundir més en aquesta distinció i en tot el detall fins on arriba, uns drets bàsics, un apartat dedicat a la participació en el procés penal, un altre a la protecció i finalment unes disposicions comunes on es tracta les oficines d'atenció a les víctimes, formació i bones pràctiques. Pel que fa a la informació, la informació és un dret primari, és un dret que no és tan superficial com pot semblar de vegades, és a dir, és un pressupòsit dels altres drets, però no és només un pont per a poder fer efectius els altres drets, respon a una necessitat bàsica. Quan a la víctima se li dona informació, se l'està empoderant, informació és poder, i a més se li està permetent de tenir el control sobre un aspecte que li pot haver provocat un daltabaix emocional important. Moltes víctimes valoren aquesta oportunitat d'estar informades. No totes elles, com hem dit. Hi ha víctimes que opten per una estratègia d'oblidar, de no voler saber res més sobre el fet, i per tant l'únic que podem dir és que des del sistema de justícia penal s'ha de respectar. Hem de saber que hi ha unes i altres víctimes, que no hi ha unes que siguin les bones i les altres que siguin les dolentes, sinó que hem de respectar la posició i les demandes que ens faci cadascuna. La informació és una garantia de justícia procedimental. La recerca sobre justícia procedimental posa en relleu com aquells sistemes que aconsegueixen anar més lluny a l'hora de garantir informació a les víctimes compleixen més amb aquestes expectatives de que es realitzin expectatives de justícia procedimental. Això vol dir que la justícia no està només en el resultat que obtenim. Pensem que el resultat moltes vegades serà frustrant per a les víctimes, el resultat del procés penal. Per tant, almenys que no ho sigui el contacte que ha tingut, és en la mesura que haver-li donat informació li pugui haver oferit una certa sensació o sentiment de justícia. Dret a entendre i a fer-se entendre, les barreres de què abans parlàvem. Bé, les barreres tenen a veure no només amb qüestions lingüístiques, sinó amb qüestions potser més profundes, no? I és la dificultat de comunicació que suposa per a una persona que no està acostumada al llenguatge que s'utilitza en un judici o en els medis forenses, haver d'entrar en aquest medi, no? I sortir-ne indemne. Per això la llei preveu coses com que les víctimes seran informades amb un llenguatge comprensible i adaptat a les seves circumstàncies, i evitant aquelles cèlebres fórmules del se afirma i ratifica, que de vegades la víctima no entén si el que li demana és que ratifiqui, rectifiqui o què, no? Per tant, aquí hi ha una sèrie de bones pràctiques que reclamen una sensibilitat per part de tots aquells agents que han d'interactuar amb les víctimes i que han de permetre aquesta comunicació i superar aquestes barreres. El dret està acompanyat per una persona llegida lliurement. Abans hi hem destacat que és un tema important que apareix en diferents moments de la llei. És especialment delicat aquest tema, o pot ser-ho quan es tracta de menors, perquè aquí la llei no té una resposta o una recepta concreta de què cal fer. Aquest és un tema que m'hi ha fet pensar també una recerca que hem tingut sobre víctimes d'abusos sexuals, víctimes que havien estat abusades sexualment sent menors d'edat,
y que doncs, algun dels relats d'aquestes víctimes doncs, mostrava com un dels moments de màxim estrès en el seu contacte amb el sistema de justícia penal el fet d'haver d'entrar a declarar a presència judicial amb la seva mare. Aquest era un cas, ja he dit que de cap cas pot generalitzar res, estem en el paradigma de la individualització, hem dit. Però aquest era un cas en el que l'abusador era un membre de la família i la mare doncs, no havia adoptat una posició de protegir a la víctima davant de l'agressor, sinó una altra posició d'evitar el conflicte familiar que suposava denunciar-lo i tirar-ho endavant. Bé, en aquest cas, per a la persona menor d'edat, haver d'entrar acompanyada del seu representant legal, que en teoria està per tutelar-lo, era un factor que no li treia estrès, al contrari, ni afegia. Per tant, aquest és un tema en el que els que hagin de prendre una decisió han d'estar molt atents a les circumstàncies de cada cas, perquè en el que en un cas pot ser positiu per a la víctima, en un cas pot ser negatiu. I la llei no deixa clar, perquè parla de representant legal o persona que... Bé, aquest o és suficient per fer una bona praxi, però tampoc no ens dona exactament quina és la pauta que caldrà seguir. I per això és molt important, potser en el debat poden sortir aquestes qüestions, que quan s'hagin de prendre decisions doncs, hi hagi un contacte el més estret possible amb els professionals dels serveis d'atenció a les víctimes. Penso que és una garantia bàsica perquè pugui funcionar els drets reconeguts en aquest estatut. Informació des del primer contacte amb les autoritats. Sí, a partir d'aquí veiem que la llei estableix una sèrie de drets a la informació de les víctimes en diferents moments. En el primer contacte, què volem dir amb això? Què vol dir la llei, què vol dir la directiva? Doncs vol dir que ja abans de que la víctima hagi presentat la denúncia ja s'ha de garantir que es respecti el seu dret a ser informada. És a dir, no s'ha de dir allò de dir vostè presenti la denúncia i després en parlarem. Després ja li direm, no, és que jo no sé si vull presentar la denúncia, jo no sé quines conseqüències té per mi presentar la denúncia. Doncs bé, aquí hi ha un canvi de mentalitat important respecte a totes aquelles polítiques que han tendit a focalitzar-ho tot en la potenciació de la denúncia. Que la víctima denunciï, podem entendre que en molts casos serà un objectiu important a seguir per part dels professionals, però és que fins i tot en els casos on això sigui positiu per a la víctima, potser la víctima necessitarà abans un reforçament previ, una informació prèvia, perquè quan denunciï pugui fer en les millors condicions, amb les millors garanties d'èxit pel que fa al procediment. I de vegades caldrà acceptar que la víctima el millor que li pot passar no és precisament denunciar. I en tot cas és una decisió que ella podrà prendre, especialment si estem parlant de delictes només perseguibles a instància de part, com és el cas dels delictes sexuals, la major part de delictes sexuals en el sistema penal espanyol. Per tant, en aquests casos, aquest és un tema clau de la directiva i de l'estatut de la víctima. Un cop la víctima ha denunciat, llavors té una sèrie de drets a que se li doni una còpia de la denúncia i que després se la pugui anar informant. Cas que a més sol·liciti ser informada sobre el curs de la causa penal, llavors és quan té també dret a que se li notifiquin una sèrie de resolucions. N'hi ha una que en tot cas es preveu que es notificarà a totes les víctimes denunciants, que és l'acte de sobreseïment, és a dir, la resolució per la qual s'acordi el sobreseïment de la causa. Les altres només es notificaran a aquelles víctimes que així ho hagin sol·licitat, entenent a més que en qualsevol moment poden revocar aquest consentiment. L'Estatut fins i tot preveu una sèrie de drets de les víctimes pel que fa a l'execució, és a dir, quan el procediment penal està en la fase d'execució. Pel que fa al suport, les víctimes tenen dret d'accés als serveis de suport, també aquí amb independència de que hagin presentat denúncia o no, això és independent, una cosa de l'altra. Fa referència a les oficines d'assistència a les víctimes, és a dir, en aquest sentit es manté la terminologia que s'havia utilitzat tradicionalment i per tant ja es veia que s'estava pensant probablement en el mateix model d'assistència fins ara existent. Es diferencia d'una banda una assistència mínima general per a totes les víctimes i d'altra banda totes les víctimes que acudeixin al servei de suport
I d'altra banda, unes mesures especials, prèvia valoració de les circumstàncies particulars per a aquelles víctimes que es consideri que tenen unes necessitats d'aquest suport especial, fent referència particularment a les víctimes amb discapacitat o amb necessitats especials de protecció. També les oficines diu que han de prestar suport als serveis de justícia restaurativa. Sobre la base d'aquest punt, després veurem que el projecte de Real Decret o de reglament que hi ha ara sobre la taula va més enllà, massa enllà fins i tot, la meva opinió. Drets de participació. L'Estatut fa esment a l'acció penal i a l'acció civil, aquí no hi ha cap novetat, però atenció, aquí és on trobem un dels grans punts delicats que hem dit abans. La directiva diu que els estats on es reconegui el dret de les víctimes a ser part en el procés penal hauran de garantir per a aquestes la justícia gratuïta. Això té un impacte brutal en el cas espanyol. El té, teòricament, perquè és que clar, això vol dir que totes les víctimes són totes les que es poden mostrar part i per tant qualsevol víctima que vulgui advocat i procurador se li ha de pagar. Això està molt lluny del que és ara, això només existeix en determinats col·lectius de víctimes. Per tant, si l'Estat volia complir la directiva o canviava l'acusació particular o posava la justícia gratuïta per a tots, com que l'Estatut s'ha fet dins d'un pressupòsit de pressupost zero, doncs, evidentment no han pres ni una decisió ni l'altra, que era una decisió suposo que difícil de justificar perquè era un retrocés en quant a drets. Per tant, el que ha fet aquí el legislador ha estat no assabentar-se d'aquest tema. Ja veurem què passarà si algun dia algun ciutadà va al Tribunal de Justícia de les Comunitats i acaba havent-hi alguna condemna a Espanya per no haver complert la directiva, cosa d'acord amb la llei perfectament possible. El que fa l'Estatut, això sí, és desenvolupar una sèrie de drets fins ara inexistents legalment de les víctimes que no són part. Per tant, aquí, atenció, aquests drets són més enllà del dret de les víctimes que són part, que aquests tenen tots els drets del món dins del procés. No? I aquests drets són el dret a aportar informació i proves a les autoritats, és a dir, per tant, ja no val allò de dir persona sé como parte, si no, no tengo por qué hablar con usted. Això ja s'ha acabat. Té dret a presentar propostes, proves, informació, encara que no sigui part. Té dret a presentar recurs contra la resolució de sobreseïment en el cas de les víctimes denunciants. I en el cas de les víctimes sol·licitants, aquelles que hem dit que han sol·licitat informació, tenen dret a presentar recurs contra resolucions en matèria d'execució. Aquest ha estat un dels punts més criticats per alguns sectors de la llei per considerar que ha anat massa enllà, és a dir, pel fet de considerar que les víctimes no haurien de tenir dret a recórrer la decisió ordenar la llibertat condicional o quin sistema se segueix de càlcul del compliment de les penes d'acord amb el Codi Penal, seria molt llarg. Només dir les paraules que suposa això de l'article 78 del Codi Penal ja esgotarien el temps que tinc, per tant no ho dic. Proposar mesures de llibertat condicional, etc. Justícia restaurativa. Bé, podríem dir que és un pas endavant i encertem perquè fins ara la paraula justícia restaurativa no havia aparegut a nivell legal a Espanya i apareix bé, doncs, en un lloc important com un dret de les víctimes a accedir als serveis de justícia restaurativa amb una sèrie de requisits que ens són coneguts, a poc que estem familiaritzats amb que és la literatura de justícia restaurativa, que hi hagi hagut un reconeixement dels fets essencials per part de l'infractor. Bé, això potser no és tan evident, però ho és perquè la directiva ho diu. És a dir, perquè hi hagi un procediment restaurativo cal que l'infractor hagi reconegut els fets, que és la part essencial dels fets. Consentiment informat per part de la víctima, no es diu aquí tant respecte a l'infractor, que es consideri que no ha de posar en risc a la víctima el participar en un procés restauratiu, que no estigui prohibit per la llei, això és una clara referència implícita a la llei de violència de gènere, sobre això només dic que la llei de violència de gènere prohibeix la mediació però no prohibeix altres formes de justícia restaurativa i l'Estatut de la víctima està fent referència a justícia restaurativa en general. Sí, és cert que hi ha bastants indicis per pensar que el legislador, entenent que darrere aquesta paraula hi ha doncs, el
qui, o els qui van redactar els passatges de la llei, del preàmbul de la llei, l'exposició de motius, doncs probablement no s'entraven massa, i a vegades parlen de justícia restaurativa, de mediació, i sembla que massa no s'assabentaven d'algunes coses, és a dir, no arribem a suposar el legislador més coneixement del que té, però el legislador és esclau de les seves paraules, i si no el legislador, la llei segur, és a dir, la llei s'ha d'interpretar d'acord amb les seves paraules, no d'acord amb la intenció, que era saber quina era, de quin legislador, que potser ni intenció tan sols tenia. Bé, no es regulen els efectes intraprocessals de la justícia restaurativa, aquesta és una mancança important. Clar, de fet, mancança relativa, és a dir, el que sorprèn és que es reguli la justícia restaurativa a través d'un estatut de la víctima, quan el més lògic seria que si hi hagués una intervenció legislativa sobre el tema fos en una llei general, com la llei d'enjudiciament criminal, una llei específica, poden trobar diferents tècniques, però clar, la justícia restaurativa no es pot regular només des del punt de vista d'un dels actors, que és la víctima, per molt important que sigui. No? O en tot cas, estaria bé que es digués alguna cosa pressuposant que ja existeix un reconeixement de la justícia restaurativa, però clar, això en altres països europeus la directiva podia presumir que ja estava acceptada la justícia restaurativa, però no a Espanya, on hi ha una major part, jo diria, de jutges i fiscals que consideren que la mediació, no diguem, hi ha altres formes de justícia restaurativa, no tenen reconeixement i suport legal i per tant, mentre la llei no digui res, això no ho podem fer. Aquesta cultura encara és viva, no? Per tant, és una mica un salt en el buit, el regular la justícia restaurativa només de la perspectiva de les víctimes, però important que sigui quan abans no hi ha hagut una regulació dels efectes intraprocessals, perquè aquí aquesta és una distinció important que després el decret no fa. El que legalment s'ha de regular no és tant el procediment de justícia restaurativa, perquè és un procediment parajudicial. El que s'ha de regular és la comunicació, l'articulació entre els procediments restauratius i el procediment penal i els efectes intraprocessals del procediment penal. No és un reglament el que ho ha d'arreglar, el que és el funcionament concret de la justícia restaurativa. Aquí al Departament de Justícia hi ha un programa de mediació que funciona sense que hi hagi un reglament que digui quins han de ser els passos a seguir i quines són les paraules que han d'utilitzar els mediadors quan han d'actuar. Evidentment, ni falta fa que el tinguin, però sí que s'hauria de regular legalment els efectes processals de la justícia restaurativa. Queda això a la via reglamentària. Protecció. Pel que fa a la protecció, s'estableix el dret de les víctimes a que es prenguin mesures d'evitar contacte entre víctima i infractor, a la protecció durant la investigació penal, protecció de la intimitat, l'avaluació individual de les necessitats de protecció. Aquí això surt moltes vegades, però és que realment s'està encomanant a molts professionals i a moltes autoritats que han de fer aquesta avaluació, tant la policia com el jutge instructor, com el fiscal, com el jutge o tribunal sentenciador. És a dir, a tots ells se'ls encomana que facin una avaluació de les necessitats de protecció. Aquí no queda clar en la llei de quina manera han d'interaccionar amb els serveis especialitats de suport a les víctimes. Mesures de protecció en el procés penal per a totes aquelles víctimes respecte a les quals s'hagi trobat, s'hagi determinat que hi ha una necessitat especial de protecció. Siguin així la classe de delicte que han patit, hi ha una referència a determinats delictes en el sentit de dir, atenció, fixeu-vos sobretot en aquests delictes, violència en l'àmbit de relacions personals, terrorisme, odi, no direm tota la llista, però al capdavall la decisió depèn de les circumstàncies concretes del delicte concret i de la víctima concreta. Però a més hi ha unes mesures addicionals per a menors i persones amb discapacitat necessitades d'especial protecció. Aquesta última frase intentaré no repetir-la molt perquè em cansa i segur que cansa els que l'escolten, però on abans la llei deia incapaços, ara es diu, ho dic per última vegada, persones amb discapacitat necessitades d'especial protecció. Es vol evitar la càrrega estigmatitzadora del concepte incapaç. L'única pega és que la frase és una mica, hauríem de trobar un acrònim i encara no l'hem trobat. Bé, la diferència entre aquests dos nivells de mesures de protecció rau en que
les segones van més enllà, poden anar fins i tot a la prova anticipada. Prova anticipada, és a dir, el fet de poder prescindir de la declaració de la víctima en el judici oral si s'ha fet abans, amb les degudes garanties, l'enregistrament de la declaració en la fase d'instrucció. Altres mesures, en canvi, són per a tots. És a dir, ja no s'hi val allò de dir, oh, no, és que com no és menor, com que no és menor no li podem posar la mampara. No, no pot declarar des de la sala contigua en videoconferència perquè no és menor. Però, escolti, no és menor, però és una noia jove que està aterroritzada d'haver de declarar davant del que acusa de ser el seu violador. Això s'ha acabat també. Bé, tot el que diu la llei en general està bastant bé. Està bastant bé, hi ha moltes coses que es podien fer d'una manera diferent, es podien discutir, però bé, això no ens interessa en aquest moment. El que ens interessa és com això es desenvolupa. I pel que fa al desenvolupament hi ha tres vectors fonamentals que són la formació, la sensibilització i les bones pràctiques. Fa bé la llei en que aquestes paraules apareguin al final de la llei. Formar professionals, sensibilitzar, atenció, pot haver determinats col·lectius que creuen que la paraula sensibilització no es correspon massa amb, però sí, es correspon, perquè bàsicament ens trobem davant d'un tema de sensibilitat. Jo he conegut jutges, per exemple, altres professionals, que molt abans de que hi hagués una directiva, un estatut, etc., tenien una especial sensibilitat i una especial gràcia per comunicar-se amb les víctimes quan calia fer-ho. No necessitaven llei. Bé, això és. És a dir, hi ha una sèrie de coses on no depèn de que hi hagi un formulari, un paper, de que s'hagi format molt els professionals, un tema de sensibilitat. Sensibilitat. Aquí hi ha una persona que té un risc de que el contacte amb el sistema de justícia penal li sigui negatiu i es tracta doncs, de fer-li la vida el millor possible. El tema de la sensibilitat i de la sensibilització vol dir també conèixer quines són les necessitats que poden tenir les víctimes en determinats moments. Bé, no hi entrarem perquè crec que ja ens entenem. I bones pràctiques, és a dir, establir doncs, guies de bones pràctiques a través doncs, del contacte entre els professionals i això doncs, són coses que per exemple el centre d'estudis i altres institucions es poden afavorir, no? És a dir, més enllà del que digui la llei, doncs, recomanacions sobre com fer les coses bé. Bé, però tenim damunt de la taula un projecte de llei, un projecte de decret i de reglament, i amb els 5 minuts que em queden, he dit 50 minuts com a màxim que parlaria i intentava fins i tot que fos menys, bé, no sé si ho aconseguiré. Doncs sí, tenim un Real Decret que ha estat informat fa poc pel Consejo General del Poder Judicial. En aquest decret hi van una sèrie de normes bastant genèriques referides al desenvolupament o a l'aplicació de l'Estatut, però després hi va, a més, com a anexe, un reglament, aquest ja una mica més detallat, sobre les oficines d'atenció a les víctimes del delicte. Bé, què s'ha de dir sobre això? Doncs que la sensació és que és una norma escrita molt de pressa, amb poca cura fins i tot en el llenguatge, on es manté un model tremendament burocratitzat. Apareixen paraules com los documentos impresos comprensivos de los extremos señalados en l'artículo tal de l'Estatut de la Víctima, o las oficinas estarán en los palacios de justicia. Bé, no és el decret del segle XXI que necessitàvem. Està molt lluny, està molt lluny del que la gent que treballa en el sector crec que podíem esperar. S'està pensant, referint-me a això que he dit al final, no? Les oficines que han d'estar als palacios de justícia i tal, està pensant encara en l'estructura provincial, a més, doncs n'hi haurà una oficina per cada província i si n'hi ha alguna més a cada província, s'haurà d'establir amb cura doncs, quines víctimes van aquí i quines allà, entenent, evidentment, que s'està pensant en una atenció només presencial, en una atenció doncs, només dins d'un horari oficial. Hem de pensar que, a més, estava discutint coses d'aquestes fa poc a Madrid i allà doncs, vaig assabentar-me de que en les oficines no hi ha ni tan sols personal especialitzat, sinó que tenen un oficial de justícia que és el que dona la informació.
I per tant, doncs, clar, ja estàvem preocupadíssims, però si aquí no hi haurà un duro per aplicar tot això. I en canvi veiem com hi ha un article on es detalla fins a la sacietat, que allí sí que llegir-lo seria perquè marxés tothom corrent i insultant-me. Article 16, la informació. Doncs des de la lletra A fins a la lletra B baixa, i perquè potser m'he deixat, segur que han arribat a la Z, en algun lloc se'ls ha perdut. Doncs hi ha detallades totes les informacions que s'han de donar a les víctimes. Després també, quan parla de la dimensió més psicològica, també diu en què ha de consistir l'atenció psicològica que han de donar a les víctimes. Escolta, això no ho ha de dir un reglament. Això no ho ha de dir un reglament. Després l'obsessió reglamentista arriba fins al tema de la justícia restaurativa, també. Los pasos de la que tiene que tener la mediación. I aquí només parla de mediació. Doncs informació. 1, 2, aceptación de la mediación. 3, mediación propiamente dicha. 4, acuerdos de reparación y conciliación de las partes. Bé, sisplau, ni idea. És a dir, anem molt malament. No, la llei no està mal, de veritat. El reglament és una gran frustració. És a dir, no sé si algú l'esmenarà, el millor que podrien fer és deixar-lo de banda, però, clar, la lectura final és dir... Doncs totes aquestes coses que es demana que facin a les oficines, amb aquell detall respecte a l'atenció psicològica fins i tot, amb quins mitjans? Doncs es torna a recordar al final del decret que el pressupost és zero. Zero. Se diu, això no implicarà cap tipus d'aportació pressupostària. Per tant, des d'aquest punt de vista no ens podem fer massa il·lusions. Ara bé, sí que hem de pensar una cosa, que més enllà de les actuacions que requereixen assignació de recursos, que s'han de reclamar, denunciar, criticar, etc., hi ha una cosa molt important que és el canvi cultural i la transformació de les consciències. I aquí hem de ser sincers i hem de reconèixer que es van movent les coses. I per tant, sigui que la llei vingui darrere o que vingui davant, això és el de menys, però la qüestió és que hi ha un procés social i que això és el que els que estem aquí, suposo que no hi ha ningú que aquí tingui el sobre a la butxaca i que digui doncs això ho arreglaré jo amb un talonari, doncs els que estem aquí, doncs el que podem aspirar és a resoldre-ho d'aquesta altra manera. I penso que en aquest sentit sí que ens hem de sentir més optimistes perquè doncs hi ha molta gent que està treballant en aquest tema, hi ha una transformació profunda i lenta que s'està fent cap a la sensibilitat i en aquest camí crec que sí que l'Estatut doncs, dona un suport i un recolzament a tota aquesta tasca que, en la que encara hi ha molt per fer.